Ferran Coll i Marina Guerrero van ser els vencedors de la 25a cursa popular de Porqueres que es va córrer aquest dimecres al matí. La prova, que l'any passat no es va poder dur a terme, va tornar amb força, ja que va reunir a la línia de sortida ubicada davant del pavelló d'esports cap a 250 corredors, xifra que supera la de l'última edició celebrada el 2019. Doncs bé, amb molta il·lusió, moltes ganes, no només des de la regidoria, no només des de l'Ajuntament, sinó que els corredors, els participants, doncs també se'ls veu molt il·lusionats. La prova és que hem arribat pràcticament a 250 corredors, més inclús que fa dos anys, quan venim d'un any que vam haver d'aturar tota l'activitat esportiva. Per tant, entre això, que el temps és molt millor del previst i que la temperatura és molt bona, doncs moltíssima il·lusió de seguir fent activitat, veient la participació i les ganes en què han vingut els corredors. La cursa popular de Porqueres és la segona prova del calendari del circuit de curses populars del Pla de l'Estany. Enguany celebrava la seva 25a edició i és, per tant, la que té més antiguitat de tot el circuit. Els participants van haver de completar un recorregut de 7,2 quilòmetres amb un desnivell mínim de 94 metres que sortia del pavelló i arribava fins al municipi veí de Camós a través del veïnat de la Bòbila. El retorn cap a Porqueres es feia a través de Can Campolier per acabar de nou al pavelló. En categoria masculina, el més ràpid va ser Ferran Coll, que va invertir 24 minuts i 50 segons en completar tot l'itinerari. Darrere seu, a només 6 segons, va arribar Pau Reig, i la tercera plaça va ser per Pau Pinsac, que amb un temps de 25 minuts i 4 segons va ser també el millor corredor local. En noies no hi va haver sorpresa i Marina Guerrero es va imposar amb un registre de 27 minuts i 28 segons. Va ser un triomf còmode per l'atleta del Pla de l'Estany, que va avantatjar en 3 minuts i mig la segona classificada, Nicole Miller. Tercera va ser Aina Montcunill, a només 4 segons de la segona classificada. La millor classificada local va ser Rosa Matamala. Aquesta va ser la cinquena victòria consecutiva de Marina Guerrero a Porqueres i ja s'acosta a les 8, que té Montse Mas com a rècord femení de victòries. La propera cita del circuit de curses populars del Pla de l'Estany serà el 30 de gener, quan es durà a terme la segona cursa popular de Camós.